El Congrés és la setena conferència internacional sobre turisme responsable a les destinacions i és un congrés adreçat a reflexionar sobre els reptes que tenen les destinacions turístiques per implementar polítiques i accions de responsabilitat des dels seus diferents agents o stakeholders que acostumem a dir. Com que no és fàcil, com que a més estem parlant que és la primera vegada que ve a Europa aquest congrés, que fins ara s'havia fet a altres llocs del món com Belize, Sud-àfrica, la Índia, el Canadà, Brasil, tots són destinacions emergents, no són destinacions turístiques madures. Per tant, el fet que vingués a Barcelona, que és una destinació turística líder mundial, i a Catalunya, que és una altra destinació turística líder mundial, era un repte, no? És a dir, perquè durant molt de temps molta gent deia que tot això de la responsabilitat i la sostenibilitat, que això està bé per països en els quals el turisme és petit i està creixent, aleshores es pot agafar temps i planificar, però que en els llocs on el turisme ja està estès i és una maquinària enorme com la que és aquí, doncs que ja és impossible aquestes coses. I en canvi nosaltres apel·lem a que no és així. I a més, a part de que no és impossible, que és molt possible, és que és imprescindible, és molt necessari. És que si no s'agafen aquests temes decididament i comencem a assumir cadascun les responsabilitats que tenim, les empreses les seves, els turistes les seves, els governs locals les seves, les entitats locals les seves, finalment el que acabarem és malmetent la destinació, que és el lloc on vivim al final. Per tant, són temes que si volem nosaltres que el turisme continuï sent un element positiu de creixement econòmic, de desenvolupament, de creació d'ocupació, de creació d'oportunitats, doncs l'hem de cuidar. I si volem que, a més, sigui generador de valors, generador d'orgull identitari, de dir, ostres, la gent li agrada la meva ciutat i la vol visitar, la gent ens compra els valors que nosaltres oferim al món, la gent sap que som hospitalaris i venen aquí a tractar amb nosaltres, tot això no succeeix per casualitat, tot això s'ha de planificar i s'ha de treballar.